Hola, companys i companyes. Un dels reptes que es planteja la gestió de la crisi del Covid-19 és la mort al domicili. Maniobres d'RCP infructuoses i haver de comunicar la mort d'un familiar en el mateix lloc on s'ha produït. 1. Planificar l'acció. Decidiu quin paper farà cadascú de vosaltres. Un pot fer la comunicació més activa i l'altre està més pendent del suport i de qüestions més circumstancials. Això us donarà seguretat. 2. Preparar l'entorn. Mantingueu els familiars discretament allunyats, però a prop si s'està fent una RCP. Tingueu cura de la seguretat de l'espai. Objectes que es puguin llançar, finestres o balcons oberts o altres perills que identifiqueu. L'assistencial de suport pot estar més pendent de tot això. Indagueu si hi ha menors a l'escenari o a casa. Un de vosaltres pot ocupar-se'n, alhora que poc comunica la situació a CECOS perquè valorin si envien una unitat d'atenció psicològica del SEM. Durant tota l'assistència, mantingueu els familiars informats en tot moment del que s'està fent i del que necessitem d'ells. No feu res que puguin fer ells per si mateixos. No decidiu per ells. Si algun dels familiars reacciona llançant-se sobre el cos per abraçar-lo, demanant insistentment poder-lo tocar o poder-lo abraçar, etc., recordeu que en la situació del Covid actual no està permès i no ho podem permetre. Llavors ens dirigim per ells amb el seu nom i li diguem: miri, necessito que m'escolti, necessito que m'ajudi, el que li haig de dir és molt important, necessito que segueixi mantinguent la distància de seguretat d'uns 2 metres, perquè és important que vostè es mantingui segur. Sé que això és difícil, però vostè ho pot fer. Ho està fent molt bé. Repetim aquests missatges de suport i de reforç. Recordeu que vosaltres també heu de mantenir les distàncies de seguretat i tenir els EPIs posat. Fer una comunicació empàtica, els mirem als ulls, els diguem pel seu nom, anem repetint el seu nom tant com calgui, fem servir un to de peu neutre, que no sigui emocional, mostrant seguretat, que estiguem segurs del que estem dient. Si veiem que ens accelerem, parem un moment, fem un parell de respiracions profundes i continuem fent la nostra feina. 3. Comunicar. Si un familiar present està molt atabalat, capta la seva atenció. Repeteix el seu nom, posa't davant d'ell amb un angle de 45 graus i digue'ls-hi: escolti, el que li he de dir és molt important i necessito que estigui assegut. Necessito que pari atenció. Fes una molt breu explicació del que ha passat i del que s'ha fet, seguint una seqüència narrativa cronològica. Comunica la mort, que malauradament la seva situació era molt greu, hem fet tot el que hem pogut, però no ha reaccionat en cap moment, no ha respost a cap de les maniobres que li han fet, no ha estat possible salvar-li la vida. Lamento comunicar-vos que, diguem el nom de la persona, ha mort. És important dir la paraula ha mort i no fer servir cap dels seus eufemismes. 4. Acollir la reacció. Fes una pausa i acull la reacció dels familiars de manera empàtica. No tinguis pressa en aquest moment. Deixa passar una estona de silenci. Acompanya en silenci o responent les seves preguntes, mantenint sempre una actitud seriosa, respectuosa i empàtica. No minimitzis el seu dolor donant respostes estereotipades. Si t'ho pregunten, podràs afegir el que caldrà fer d'aquí una estona. S'haurà de trucar al seu ambulatori perquè vingui el metge a certificar la mort. Adaptar-se una mica al ritme dels familiars, sense presses. Ho hauràs de repetir més tard i més cops. En aquest punt, la gent no pot entendre gaire cosa. Reassegura'ls. No pateixis, no hi ha pressa, hi ha temps per fer-ho tot. Si no t'ho pregunten, ja els hi diràs més endavant. Comprova que han entès el que has dit. Repeteix si és necessari. Si la persona comença a parlar espontàniament o fins i tot expressa les seves emocions, l'escoltarem de manera activa, acompanyant-la en el nostre silenci. Sobretot, no miris d'arreglar-li la vida, ni tampoc expliquis cap batalleta. El que més acompanya és el silenci o un no ho sé, no sempre hi ha respostes. Es tracta d'una situació excepcional, però si el familiar, el que comuniques, està desconnectat, espera uns minuts.
i tracta de revertir la situació, que se centri en l'aquí i en l'ara, en el moment present, en la realitat del que està passant, en la mort del seu familiar. Com ho farem? Ben senzill. Adreça-t'hi pel seu nom, capta la seva atenció, dóna-li una tasca senzilla per fer, buscar la targeta sanitària, per exemple, o fer-li preguntes concretes. Doni-li també opcions de decidir. Em vol portar la targeta sanitària o prefereix que primer fem una llista de les persones a qui voldrà trucar per explicar-los el que ha passat? Si la persona va responent pas a pas a aquestes petites coses, estarà recuperant sensació de control i disminuirà la seva sensació d'indefensió i de vulnerabilitat. Estar atents i ajudar-los a controlar la necessitat de trucar als seus familiars per telèfon o per xarxes socials abans de recuperar aquesta serenor. Mentre encara estan en aquesta reacció d'estrès grup, poden tenir la tentació de trucar. I si fan aquesta trucada quan el nivell d'activació és molt alt, amb tota probabilitat donaran la informació de manera impulsiva, sense tenir en compte on i com està el receptor. Per exemple, aquest pot estar conduint per una autopista i al rebre la notícia tenir un accident. Volem prevenir això. En el seu moment ja ajudarem a la família a planificar la comunicació, però ara encara no és el moment. És possible que preguntin, i què he de fer ara? Li tornem a explicar que haurà de trucar al CAP de referència perquè el metge certifiqui la mort. I també haurà de trucar al servei funerari que els orientin en el procés en ells i que s'enduran el finat al tanatori. Aquestes morts no solen ser judicials, com indica la instrucció 38 Covid al SEM. Si no trobem el telèfon del CAP, l'assistent de suport pot trucar a CECOS perquè confirmi quin és el CAP de referència de la família. Recorda que des del moment que pronunciïs la frase "la persona ha mort", fins que la persona estigui preparada per entendre el que ha passat i el que ha de fer, poden passar ben bé 10 minuts o més. Per tant, pren-t'ho en calma. 5. Presa de decisions de la família. Quan els familiars hagin recuperat una mica la serenor i no abans, orienta'ls en la presa de decisions. Cal vèncer la tentació de fer gestions per ells. Ajuda'ls, si és necessari, a escriure la informació que els dones en un paper, amb el telèfon de la funerària, potser. Pregunta'ls si tenen assegurança de serveis funeraris. En aquest cas, el telèfon 24 hores figurarà en el darrer rebut que tinguin. Però si poden anar ells a buscar aquests telèfons i fer les trucades, millor. Estar actius, fer coses concretes, donar la sensació de que tenen el control de la situació és molt bo des d'un punt de vista psicològic. Activa la seva resiliència. Evidentment, no els deixarem sols. Estarem allà per acompanyar-los en els moments en els que no podran pensar en claretat. El que els ajuda no és fer nosaltres la trucada. El que els ajuda és que els ajudem a que siguin ells els que facin les gestions. Hem de prendre atenció amb la tendència que hi ha en prendre medicaments ansiolítics en aquestes situacions. En aquest moment no és el moment adequat per prendre aquesta medicació. 6. Deixar-los connectats a la seva xarxa de suport social. Ajuda'ls a comunicar la notícia als seus familiars o deixa'ls connectats a la xarxa sanitària o de serveis socials si no tinguessin família. Cal orientar la família com comunicar la notícia als menors i ajudar-los a planificar aquesta acció. En aquest cas, podeu demanar suport a CECOS perquè activin el consell dels psicòlegs. 7. Quan podem marxar? Assegureu-vos que la persona està psicològicament estable abans de marxar. Com ho sabrem? Primer, és conscient de la realitat de la mort del seu familiar i manté una certa serenor. Segon, els nivells d'ansietat han minvat respecte al moment de la notícia. El plor és menys intens o ja no tremola tant, es mostra físicament més quieta i serena. Tercer, és capaç d'articular una conversa senzilla i d'entendre el que se li diu. I finalment, pot planificar i realitzar petites tasques, prendre decisions i informar els familiars. Si són almenys 2 persones al domicili,
podeu marxar amb una certa tranquil·litat perquè ja els deixeu connectats. Si per les circumstàncies excepcionals que planteja el Covid-19 haguéssiu de marxar abans que algun familiar pogués arribar, mireu si podeu ajudar a la persona a fer alguna videoconferència amb un familiar proper o a mantenir-se al telèfon amb algú de confiança durant aquest temps on està esperant, perquè el quedaran a l'espera de les indicacions del seu centre d'atenció primària, que de ben segur es faran llargs. Pregunta amb qui estarien més tranquils en aquests moments o a qui voldrien avisar primer. Si ho veieu complicat, truqueu al CECOS perquè valorin la trucada o la presència d'una unitat amb un psicòleg. Si la persona afinada està sola, caldrà alertar a la CECOS que activin els cossos de seguretat i avisin el CAP, com indica la instrucció del SEM. En aquest cas, la unitat haurà de restar al lloc fins que facin el traspàs d'informació als Mossos d'Esquadra. Finalment, després del servei. Una vegada fet el tancament, cal fer un petit cribatge vostre. Com esteu? Com teniu el cos? Preneu-vos un moment per respirar. Desactiveu-vos del domicili. Sacsegeu una mica el cos. Comenteu amb el company. Penseu en tot el que ha fet bé en aquest servei i deixar-vos enrere per seguir el torn. Feliciteu-vos per la bona feina. Endavant i moltes gràcies.